A Eivissa accelera el ritme de vacunació. Des d'avui hi ha operativa una nova línia que, segons l'àrea de salut, permetrà incrementar a 800 les persones que diàriament rebran la vacuna. Avui l'illa ha despert en 3 positius nous. Això després d'una nit on s'han aixecat tan sols a la ciutat d'Eivissa 21 denúncies per incompliment de la normativa anticovid. La més destacada, una festa il·legal. Bon dia. Nou increment lleuger de casos actius de Covid-19 a les Balears. Per 5è dia consecutiu hi ha més contagis nous que curats. Les illes sumen avui el 4è dia sense cap notificació de noves defuncions. Menorca continua sent l'illa amb manca incidència de coronavirus. En les darreres 24 hores no s'hi ha notificat cap positiu nou. Amb aquestes dades damunt la taula, els restauradors es preparen per ampliar l'horari de les terrasses també durant els caps de setmana. A partir de divendres que ve, l'horari de tancament serà a les 10 del vespre. Els restauradors menorquins consideren la mesura insuficient. I atenció a aquesta dada. Només durant l'any 2019, l'Institut Mallorquí d'Afers Socials rebé 361 denúncies d'abús sexual a menors. Ho diu la memòria de l'IMAS. El 2019, darrer any del qual es tenen dades actualitzades, la institució mallorquina acollia un total de 45 infants que havien patit abús. Els experts celebren la llei de la infància que es va aprovar dijous al Congrés dels Diputats i que amplia el termini de prescripció dels delictes d'abús sexual a menors. Balears és la primera comunitat autònoma de denúncies per delictes d'aquest tipus. Els centres educatius de Calvià estrenaran el curs que ve un projecte pioner en educació sexual. El programa estarà adreçat a pares, mares, alumnes i docents. L'objectiu és prevenir les violències masclistes i millorar la informació sobre sexualitat dels menors del municipi. Un estudi realitzat amb famílies, estudiants i mestres revela que el 40% dels adolescents considera normal la gelosia a la parella. Accident greu a la carretera del Cap Blanc a Llucmajor. Un ciclista i el conductor d'una moto estan ingressats a Son Espases després de patir un accident ahir vespre al tram entre les urbanitzacions de Mayoris i les Palmeres. I alerta si heu rebut un missatge com aquest al mòbil. Proliferen les estafes a través de missatges SMS. Unes 6.000 persones a tot Espanya han estat víctimes de fraus com aquest. Notifiquen l'arribada d'un paquet i quan el receptor fa clic a l'enllaç, accedeixen a totes les informacions del dispositiu. La Policia Nacional avisa que les estafes són de cada vegada més sofisticades. I 50 anys després, avui tornarà a sonar a Formentera un disc irrepetible. Pau Riba torna a l'illa per interpretar Jo, la Donya i el Gripau, el disc que va enregistrar la Pitiusa Menor ara fa mig segle. El cantant, compositor i escriptor farà un recital avui vespre a la Sala de Cultura.